així, gent de la Vall d'Uixó, benvinguts, de la Vall, les coves de Sant Josep, així preparats per a començar este 5K que es donarà eixida a les 6 en punt de la vesprada en aquesta recta Comte d'Albalat. Ara queden ja pocs minuts per a donar l'eixida, Vinga, tots els corredors acudiu a la línia d'eixida que en 5 minuts comença això, comença la festa del running en Albalat dels Sorells. Moltes gràcies a l'Ajuntament per fer-ho possible, al Club d'Albalat Entrena com del 5K Albalat dels Sorells, un any més, així, fantàstic ambient, tot el públic emocionat per a donar-vos l'eixida, preparats per a disfrutar d'esta magnífica prova que començarà en uns moments. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ànim a tots, moltes gràcies Xavi, ànim! Comença el 5K Albalat dels Sorells. Muy rápido voy yo, ya, 4:30.
assenyalant el cel, apretant les dents, encara de satisfacció, encara de cagar-se en tot, ja de tot, així, entrant a meta de totes les maneres possibles. Ahí estan, els runners Ciutat de València. També aplega Miguel, enhorabona Miguel, ja ho tens. Está grabando, mira, hazle propaganda, va. Así es. Vinga, i als seus braços, ahí tenim altre atleta de la família, Zamit Digital, en Meliana, col·laboradors del circuit de l'Horta Nord. Ahí teniu a corredores de la Museros, grup de córrer de Museros, a Luis Farra. Ahí tenim també a Elsa del Río, enhorabona Elsa, ja estàs així. També